A principis d'abril, l'Ajuntament d'Ascó va convocar una reunió amb els diferents membres que pertanyen al Secopal, el centre de coordinació municipal que s'ha d'activar en cas d'alguna emergència. El que vam estar fent van ser exercicis de coordinació i de comprovació de tot el protocol que tenim en cas d'una emergència. Nosaltres tenim uns protocols, els quals s'activen depenent la situació d'emergència en la que estem. En aquesta reunió es van dur a terme diferents exercicis de protecció civil, centrats en la part més operativa davant d'una possible emergència, i es van comprovar els protocols a seguir pel cap de cada àrea. El director del PAMEN, que recau sobre l'alcalde, és el director, és el que ho ha de coordinar tot. Després està el cap de servei d'evacuació, que seria el responsable de preparar tota la infraestructura perquè si arriba el moment o la necessitat d'evacuar la població, tindre ja controlar quines persones s'han evacuat, comprovar que estan totes les persones que s'han d'evacuar, seria el cap de servei d'evacuació. Hi ha el cap de serveis d'avisos a la població, que és l'encarregat de realitzar totes les comunicacions. Després també tenim el cap de servei de l'ordre, que és l'encarregat de coordinar-se amb tots els serveis d'emergències que ens ajudarien a poder tirar endavant aquest cas, aquesta situació, que seria el que es ficaria en contacte amb els bombers, amb els Mossos d'Esquadra, amb la Guàrdia Civil, i seria encarregat de coordinar la gestió amb aquests cossos i també de ficar-se en contacte amb els centres a evacuar públics, en aquest cas les escoles. Seria la llar d'infants, l'escola de música i l'escola. A partir d'aquests exercicis poden extreure unes conclusions que els poden ajudar a millorar alguns aspectes. Serveixen per preparar-se en cas de tenir una emergència i repassar totes les actuacions que haurien de fer en cada cas. El que és important aclarir és que les emergències tenen, en el cas del risc nuclear, hi ha quatre situacions d'emergència. Està la 0, la situació 0, diguéssim, la situació 1, la 2 i la 3. Després, per cada situació hi ha unes feines a fer o unes gestions a realitzar. Llavors, clar, s'han de tindre clar, nosaltres no decidim en quina situació estem, això ens ho comuniquen des del Penta. I llavors, nosaltres, en funció de quina situació ens trobem, doncs anem realitzant les accions. Està previst que durant el darrer trimestre de l'any es realitzi uns nous exercicis amb més integrants del Secopal, entre els quals s'hi trobaran altres treballadors de l'Ajuntament.